La teva companyia té 35 anys. Avui n'hem vist unes quantes que porten al voltant de 10 anys. Què els dius a aquesta gent? Bueno, jo als meus col·legues de professió només els hi puc dir que segueixin fent el que fem, sempre han fet, que és tindre una passió extraordinària, no? I que facin el que puguin, que resisteixin com puguin. Però la situació és molt difícil. Qui diu això és el degà de la dansa contemporània catalana. Ell és l'autor d'una de les obres ballades més ambicioses d'aquest inici d'any. L'últim projecte de la històrica companyia Gelabert Atzopardi es basa en el joc del Barça i es titula Fut Ball. El coreògraf i ballarí ens ensenya així de content la samarreta que li ha regalat el Futbol Club Barcelona, amb aquest títol que lliga les seves dues passions. Molts veuen el futbol i la dansa molt allunyats. No és el cas d'en Cesc Gelabert. És soci del Barça des dels 4 anys i va ser futbolista fins als 21. Què va passar que deixessis el futbol per la dansa? De fet, durant molts anys ho vaig fer a la vegada. Però va haver-hi un moment que em vaig tenir que decidir, evidentment, i em vaig dedicar per la dansa. Però el futbol per mi ha sigut sempre una passió i, a part, com a espectador, des dels 4 anys que sóc soci, tinc l'insígnia d'or. Primer anava amb el meu pare, després ara hi vaig amb la meva germana, diguem, i sempre he anat al futbol. A Futball conviuen els ballarins a l'escenari amb una gran pantalla amb les imatges de les millors jugades de l'últim Barça, que Gelabert ha descodificat coreogràficament. Jo necessito fer molt servir càmeres lentes. Llavors necessito coses que estiguin gravades a 200, a 100 frames per segon. No? Llavors, a les èpoques antigues no hi és això. Llavors he optat per l'època Rijkaard i Guardiola Tito. No? Però si jo hagués pogut, doncs ho hagués fet amb el Cruyff, el Coxis, el Reixac, vull dir, hagués fet un mogollón. Jo el que explico és que la dansa i el futbol tenen molts punts en comú, tècnicament parlant. Un de molt obvi, per exemple, que la gent... O sigui, tu per agafar una pilota i controlar-la, jo amb el peu, en el moment que m'arriba la pilota, el meu peu, en aquest moment, té que anar exactament a la velocitat de la pilota. Això és la gran dificultat de la dansa. O sigui, en la dansa, tu per poder ballar augmentes les teves capacitats expressives a base de tindre moltes coses que pots fer amb el pes amb una cama. Això és el mateix que té que fer un futbolista. Però després, doncs un altre que m'agrada molt a mi és el ritme. La pilota va rodona, contínua. Però tu tens dos cames, llavors tu vas corrent i has de decidir quan li dones un cop. O sigui, tens que fer clinc, clunc, clunc. Trobar aquesta conjunció de ritmes i, a més, sortejar els contraris a una velocitat, més de pressa que un senyor que va al teu costat que només corre. Això és una virgueria rítmica, musical, que és el mateix que té que ballar resoldre un ballarí per ballar un Stravinsky. En l'espectacle hem agafat, per exemple, el gol del Getafe, no? Llavors està posat a càmera lenta i tu vas veient pas, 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 pum, pas. Llavors he fet una coreografia que va amb aquest ritme. Els protagonistes de Futball són 7 ballarins que s'han convertit en el Dream Team de Gelabert. És un equip, com els bons jugadors, molt polivalent. Hi trobem gent que ve del ballet clàssic, però també del hip-hop de Brothers Bros, o de la contemporània més exitosa de la Veronal. Tots ells s'han posat a les ordres d'aquest coreògraf entrenador a qui diuen haver vist com el seu Pep Guardiola, molt analític i motivador. Conjunt d'aquests diferents estils de joc, de ball, que teniu tots, ha sigut fàcil? Esto siempre es un pequeño periodo de adaptación entre todos, pero ha ido muy rápido y sí, además esto es lo interesante, ¿no? El que cada uno sea como entre aspas de su padre y que todos nos juntemos y hagamos un y vayamos a un común. A mí hay una cosa que em fa patir una mica, que son las entradas que us feu. Clar, és futbol, no? Llavors ens hem d'inspirar en el que fan i les entrades dels futbolistes són molt dures. Llavors nosaltres hem de simular això i és molt físic. La veritat és que suem molt i ens cansem moltíssim fent l'obra i hi ha entrades, sí, sí, hi han d'haver-hi. T'agradaria veure aquí asseguts els jugadors del Barça? Sí, per què no? A mi sí que m'agradaria, faria il·lusió. No? I parlar amb ells, què han vist, no? Com ho han vist, igual que nosaltres veiem les jugades i ells que vegin les nostres jugades, no? Almenys el dia de l'estrena no va venir cap futbolista. Qui sap si s'hi acostaran durant la resta de funcions. Els que sí que vam trobar van ser periodistes que coneixen bé els artistes de la pilota. Lliga bé això del futbol i la dansa? El joc del Barça dona per molta sensibilitat artística. Músics, poetes, mai m'havia plantejat la dansa, no? Vull dir, perquè era un concepte que no l'associava. Però avui, després de veure-ho, he quedat convençut que tenia una interpretació extraordinària. Quan he arribat, m'he sentit com en els casaments, que pregunten tu, ets el cantor del núvio o de la núvia, no? I jo he
tenía la impresión que venía del cantó del fútbol más que de la danza. Y al final, en cambio, me he trobat aplaudint els ballarins, pero mentalmente estaba aplaudint els jugadors. Y en mig he trobat una fusión extraordinaria. La Tuxén es una de las joves coreógrafas que estaban amb la Júlia, que amb les filles Follen, la seva companyia, también va fer una peça relacionada amb el futbol. Era una mica un homenatge al Barça del Guardiola, al Barça del triplet. Per tant, tu com el Gelabert, veus aquesta connexió dansa-futbol? Home, sí, jo crec que jo i una mica molta gent, no? La veiem, el cos en moviment i la coreografia que es fa a través de la pilota. Després de veure l'espectacle d'avui, el pròxim dia que vagi al camp, s'ho mirarà tot d'una altra manera? Probablement sí. És a dir, és una visió diferent del món de l'esport. En Cesc avui ens ha descobert una visió artística, una obra d'art, a través dels moviments dels jugadors de futbol. Per mi la dansa i el futbol i tot és cultura. Cultura vol dir compartir. Llavors a mi el que m'agradaria, dic jo sempre que aquest espectacle m'agradaria que fos com una lupa, que permetés que a través de la familiaritat del futbol hi ha gent que pugui entrar dins de la dansa o veure el moviment i gent que veu la dansa i que no els agrada gent el futbol, potser també poden descobrir coses del futbol. Aquests dies tenim el futbol instal·lat al Nacional i la casualitat ha volgut que aquí a la Seca s'estreni un espectacle, en aquest cas teatral, també basat en el futbol. Serenata para un país sin serenos serveix per celebrar els 20 anys de la companyia hongaresa. En aquest cas, Lluïsa Cunillé i Paco Zarzoso no es fixen en el camp, com Gelabert, sinó en la llotja. La trama de la seva nova obra gira a l'entorn de la mort violenta del president d'un equip de primera divisió. Ni que sigui per uns dies, l'arc que es fa als escenaris s'acosta al que alguns veuen als terrenys de joc.